Tortosa s'ha endinsat de ple en l'esplendor del segle XVI gràcies a la festa del Renaixement. Durant tot el cap de setmana, qui ha passejat pel nucli antic ha pogut gaudir d'una ciutat que ha viatjat 500 anys enrere amb més de 60 espectacles diaris on artistes, músics i rodamons han compartit espai amb els campaments que recreen la vida quotidiana de l'edat moderna. A tot això s'ha sumat la gastronomia d'època gràcies al mengeu de festa i al gran bullici de les tavernes de la ruta de Saboga. Tota una experiència de viatge en el temps que els visitants han valorat molt positivament. Com tots els anys, molta gent, tots xalant molt bé. Sí. No sé si n'hi ha més gent que l'any passat, però bueno, els carrers sempre estan plens i superbé. És la primera vegada que he estat aquí i bueno, m'ha paregut molt xulo, sobretot lo dels abanderats d'Itàlia, que ho han fet allà a la plaça del Renaixement, i molt xulo. Has de vindre a Tortosa per anar al segle XVI. Clar, és disfrutar d'una festa i d'un entorn d'una ciutat que té moltíssima història i moltíssimes arquitectura, edificis, tot acompanya a la festa. És molt bonic. Un any més, els ciutadans vestits d'època i la transformació del centre històric han reafirmat la festa del Renaixement com un dels moments més captivadors de l'any a Tortosa.